La taula d'entitats socials de Berga va recollir per les festes de Nadal uns 19.470 quilos d'aliments per la campanya de recollida que es destina a les famílies més necessitades de la ciutat de Berga. Tot i que la recollida va iniciar-se al novembre, el millor mes, aquell on la gent va col·laborar més, va ser el desembre. Els organitzadors de les diverses campanyes han valorat com a molt bona la resposta de la gent, que van aportar tota mena d'articles i productes de primera necessitat, com llet, oli, sucs, conserves, llaunes i d'altres. La taula d'entitats de serveis socials agraeix la col·laboració dels bargadans que ho han fet possible i animen a continuar ajudant tot l'any.